Doncs mira, l'últim cop que vaig venir aquí vam venir-hi amb barca. Portàvem una canoa i anàvem tres i vam aparcar la barca baix a sota l'església i vam pujar cap dalt a Sant Salvador a donar un vol. Al mes de febrer no es té constància pràcticament de que es tingués un nivell tan baix de reserva d'aigua.